Aquest vídeo és una de les novetats que des d'AgroXarxa han posat en marxa durant el 2019 per ajudar a promocionar el producte local, un lloc web que va començar fa 4 anys i que no ha aturat de créixer. Quan van començar el 2016 intentaven ser optimistes i pensaven, bueno, si s'adhereixen 30 productors o una cosa així, 40, 50, serà un gran èxit. I la veritat és que la resposta està molt bona, s'han adherit més de 100 productors ja, crec que anem per 115 o 118, ara no sé exactament quan som. Tenim uns 100 restaurants també adherits, uns 270 punts de venda i a part 4 o 5 pàgines de venda online. Les visites a AgroXarxa augmenten també de manera significativa assolint xifres rècord, una eina cada cop més consolidada i més ben valorada, especialment pels petits productors i que ajuda a evitar dependre d'intermediaris. Et dones a conèixer, la gent pot saber també el que tens en cada temporada. Si hi ha un intermediari o dos, no sortirien els nombres. Però la promoció del producte local és molt més que virtual. Aquest cap de setmana se celebren les terceres jornades gastronòmiques, una iniciativa que amplia l'oferta de productes. Sempre deien que anaven curts en quant a sector pesquer. El fet que hi hagi il·lusió que es vulguin afegir en aquestes iniciatives i anar junts de la mà en tota la feina que estem fent, ho valorem molt positivament. Un total de 10 restaurants participen en aquestes jornades.